Hola, em dic Oriol i avui us parlaré d'un llibre anomenat El misteri de l'illa de Yell. Aquest llibre tracta sobre un exèrcit de soldats anglesos els quals van anar a Grenlàndia. Van tenir un problema durant el viatge i van tenir que parar a una illa. Van xocar contra una pedra molt gran de gel i van tenir un accident. Alguns van morir a l'acte, altres van morir després i alguns van quedar ferits. En aquella illa hi anava molt i feia molt de fred i es van refugiar en una cova. Per alguna estranya raó, alguns soldats van morir, fins que un dia van organitzar les patrulles per esbrinar el que estava passant. El capità d'aquella patrulla va descobrir una petita tribu on hi habitaven molts esquimals. Al principi semblava que els esquimals es volien menjar, però no. Després un esquimal vell el van portar per fer un passeig pel poble. Després els soldats van trobar el seu capità entre els esquimals i es van espantar molt. Llavors van disparar a l'esquimal vell. L'esquimal va morir i el capità va informar als seus soldats de que els esquimals no eren perillosos. Després de tot allò que havia passat, van descobrir que aquells esquimals eren civilitzacions no avançades que s'havien quedat a viure allà, a Grenlàndia. Espero que hagueu disfrutat el vídeo.